estiu i l'herba descalç. Si estimes el flac a la pell. Pues sí, esto es la música, Tino, de Marcel Cranc. Bueno, la semana pasada empezó Sons de Nit en Muro. Hoy, dentro de este ciclo, actúa Marcel Cranc en Es Baluart. Hace un par de semanas no sé quién nos pidió por favor que tuviésemos... Fue Teo Gijón, si no recuerdo mal. Pues sí. Muy bien, pues Teo Gijón nos pidió que tuviésemos a Marcel Cranc para poder hablar con él y aquí está, Aquí, tenemos. Exactamente, al otro lado del teléfono. Marcel, ¿cómo estás? Bon dia. Bon dia, com va? I va bé. Miquel Vicenç, bon dia. Bon dia. Què tal? Hem vist moltes presentacions de Marcel Cranc i quasi bé totes parlen de que és el projecte banda del compositor mallorquí Miquel Vicenç. No sé, jo te demano, després de 9 discs, ja és qualque cosa més que un projecte, no? Sigui dient que és un projecte teu. No, és evident que jo abans de tenir aquest pseudònim havia fet molta música contemporània, sobretot, i molta música, diguéssim, experimental, no? I potser en aquell moment vaig posar en el currículum del començament aquesta espècie de projecte personal, o un dels projectes banda que era aquest, no? Però evidentment ja s'ha confós Miquel Vicenç amb Marcel Cranc, que ja és la mateixa persona. És com si Batman i Bruce Wayne ja no duen màscara, no? Ja anava sempre vestit igual. Has passat ja fa uns anys, però vas passar d'una multinacional com és Warner a Runaway. Has fet bolos per alguns països europeus, per aquí i per allà. Ara, Sons de Nit, combinant la música amb els efectes de la pintura digital de Tiassa Noguera. Com sorgeix tot això? Bé, el que comentava fa anys, quan estava dins un camp més experimental, ja havia col·laborat amb en Tiassa Noguera. Ell pintava quadros i jo feia una espècie de performance acústica, sonora, i ell continuava pintant, no? Era curiós perquè ell sempre acabava venent els seus quadros a un preu molt alt i jo acabava desenxufant les màquines i tornant a casa a cap baix, no? Pues, el temps ha passat molt d'anys, i ara ens hem tornat a retrobar ell amb una proposta de pintura digital i està pintant en directe amb les cançons que jo estic interpretant, i diguéssim és com una espècie de diàleg entre l'imatge i entre el so i les cançons i les paraules. És a dir, avui a l'actuació del Baluart veurem i escoltarem 1989 i més coses? Com ho combinaràs, tot això? Sí, evidentment faré un repàs, diguéssim, a tota la discografia. Presentaré un parell de peces noves que aniran en el pròxim disc i faré un repàs un poc a tots els discs i a les cançons que de qualque manera me sent més còmode tocant en directe i que crec que també arriben molt més en el públic, no? Perquè el directe sempre és un diàleg entre l'espectador i el músic, en aquest cas, o el pintor. I mentrestant en Tia anirà pintant o com ho conjugareu? Sí, no hi ha res... Evidentment està tot preparat i està tot organitzat exactament el que passarà, però tot s'ofereix en directe. És a dir, a vegades, jo sempre havia pensat utilitzar projeccions a qualque directe meu, però clar, ja són projeccions que ja diguéssim ja van programades i ja saps exactament com que no se fan en directe, no? Si no la mateixa màquina, de qualque manera, t'ofereix loops d'imatge que se van oferint a la pantalla. En aquest cas, en Tia està pintant en directe, està pintant els personatges de la història que estic contant, o a vegades simplement està pintant una paleta de colors, no? De qualque manera que se confonen en els sons que surten de sintetitzadors, per exemple. Parlaves abans de que, bé, també presentaràs un parell de temes nous de lo que serà el 10è disc, no?
Sí, serà... Crec que és de zero. Sí. Crec que serà de zero, sí, crec que sí. I, bueno, mos pots adelantar, que supos que segueixes la mateixa línia, no? No, ara te passaràs en el rock and roll, supos. Jo crec que sempre he fet rock and roll, bueno. Bé, bueno. Això és un altre tema. Molt experimental. Sí, no, el que, evidentment, tu ho has comentat abans, jo fa uns anys vaig estar amb una multinacional de qualque manera o amb una gent que condicionaven, no?, perquè era lliure, però sí que me condicionaven de qualque manera el meu treball. Jo va ser un error, va ser un disc que va ser, o dos discs que van ser prens ara, no?, un error perquè se va tear una mica en aquells dos treballs el que jo volia fer, no? Llavors, aquests tres darrers treballs que he fet, cada vegada més he depurat elements i en el final, que és el que crec que serà del disc, no? La combinació del piano acústic, que per mi és el meu instrument, i la combinació d'això en sons electrònics i amb altres sons també analògics, pues, crec que és la direcció que sé que me sent més còmode i en la direcció que en aquests moments m'agrada fer. El confinament t'ha ajudat a la creativitat o no? M'ha ajudat a fer molta jardineria. M'ha ajudat moltíssim perquè m'he tornat un expert en jardineria i tinc aquesta sort de visc en el camp des de sempre i he pogut tenir un jardí i he après moltes coses. He après a cuidar molt més les plantes. Evidentment, això m'influeix. Crec que les plantes m'han influït brutalment en les cançons noves que he fetes, perquè crec que li han donat una pàtina orgànica i jo crec que has estat en contacte amb la terra, en contacte amb això, amb els arbres, amb les plantes, el que ha fet que la música me sortís cada vegada més orgànica. A part del concert d'avui, què tenim per aquest estiu? Bé, jo tenia una sèrie de coses molt interessants, tenia un concert a Itàlia, tenia un altre festival aquí, i això, el que passa que ara comença a ressorgir tot i veurem si això finalment va per bé o jo, sense xerrar altres companys en el món de la música i en el món d'altres disciplines, que evidentment tot això s'ha vist retallat per la pandèmia que hem viscuda, no? El cert és que jo estic molt content que aquests sons de nit s'hagin pogut fer, perquè això ja està tancat feia molt de temps i crec que Fona ha estat molt valenta de continuar amb aquest festival i apostar fortament per ell i jo m'agradaria que les altres coses que en aquest moment que estan en proposta i que s'estan valorant de si s'han de tirar endavant o enrere continuïn per bé, no? I no només per mi, sinó per altres artistes i altra gent que ha patit tot aquest confinament i ha patit aquesta aturada de la música en directe i de l'art en directe. Esperem que sigui així, que aquesta nit vagi tot bé i efectivament Sons de nit pues, un cartell de luxe perquè comptarà no només en tu sinó també en Maika Makowski per exemple o en Omar Portuondo a les Migas bé i un parell més. Moltes gràcies Miquel, fins una altra. Moltes gràcies, vinga, salut.